Bé, ara tornem en directe al Palau d'Exposicions i Congressos de Sevilla, on d'aquí uns minuts començarà l'entrega dels Premis Goya. I anem en directe, Javi Pujol, està ja tot preparat perquè comenci la cerimònia. Bon vespre, i doncs sí, ja està tot a punt perquè comenci la gala més important del cinema espanyol. Amb vits nominats i nominades desfilar des de les 6 del capvespre per l'Estora Vermella que veig aquí darrere. Hem vist cares conegudes, molta expectació, i sobretot tothom està pendent dels que són les pel·lícules preferides d'enguany. El Reino de Sorogoyen és la preferida, sens dubte, amb 13 nominacions. La segueix de molt a prop Campeones, que opta a 11 estatuetes. Al tercer lloc se'l disputen amb 8 nominacions Carmen i Lola i Todos lo saben. A més, aquestes 4 pel·lícules opten el cas del Premi Gros, la categoria de millor pel·lícula. La cinquena és una perla del cinema independent, Entre dos aguas, d'Isaac i la Cuesta. I pel que fa al cinema yang, tenim la mirada posada en 3 produccions amb accent balear. L'eivissenc David Marquès opta el Goya a millor guió original, amb una de les preferides, Campeones. Pel que fa a la categoria de millor curtmetratge documental, hi ha un 50% de probabilitats de que l'estatueta caigui en una producció illenca. Kyoko, una coproducció d'IV3 dirigida per Marcos Cabotà i Joan Bové, competeix amb Gaza, de Carles Bové, per l'estatueta a millor curt documental. Avui a la baixa ens han pogut trobar amb ells i ens han explicat que més que una competició és una doble oportunitat. Seguirem molt pendents d'aquesta gala, pendents de que el cinema balear torni a fer història. Yo de momento estoy tranquilo, pero bueno, estoy seguro que cuando abran el sobre habrá un poco de mariposas en el estómago. Estan molt nerviosos i esperen que tot surti bé i ara simplement que gaudir de la gala, però sí, sí que és veritat que els nervis comencen a florar. Crec que Campeones, una de les preferides. Òbviament el Reino també, perquè també té 11 o 12 nominacions, crec, per tant, també té molts números de guanyar bastants golles. A tots els companys balears, un saludo, i estem aquí els tres representant-nos a tots, així que gràcies per estar aquí. Un saludo. Entre abraçades i rialles s'han trobat avui migdia els candidats balears als Premis Goya d'enguany, expectants i qualcuns amb els nervis a flor de pell. La setmana passada pràcticament no hi vaig pensar, per feina i això, però aquesta setmana, des de que va començar el dilluns ja, tot l'entorn, la família, els amics, els mitjans, doncs t'hi fan pensar tot el dia, no? Per tant, una mica nerviós, la veritat. Carles Bové fins i tot ha pensat en el discurs com un altaveu de denúncia. Seria una petita part simplement per fer agraïments, però aprofitar sobretot aquell altaveu per fer denúncia i reivindicar un poc el que està patint la població palestina, que és l'objectiu principal d'aquest curtmetratge. Marcos Cabotà, que ja ha trepitjat l'Estora Vermella en altres ocasions, està més tranquil. La verdad es que llevamos ayer y nos fuimos a hacer unas tapitas, que es lo que invita Sevilla, ¿no? Y nada, estuvimos dando una vuelta y esta mañana pues nos hemos despertado prontito, la verdad. Hemos de desayunar y la verdad es que lo estamos viendo de manera muy tranquila. Fins i tot té temps de fer broma amb amics. L'actor del moment, Àlex González, ha volgut saludar-lo a mitja entrevista i convidar-lo a una poma. Kyoko, de Cabotà, i Joan Bové competeix en Gaza, de Carles Bové, pel Goya, el millor curt documental. Se han hecho 400 cortos documentales este año, de esos 400 hay 4. Entonces, solo tienes un 1% de probabilidades de llegar. Por lo cual, yo creo que los cortos que están aquí, que han llegado aquí, son los mejores o estan entre els 10 mejores almenys, no? No ho veuen com una competència, sinó com una doble oportunitat. El doble d'oportunitats de tornar a les Illes amb un Premi Goya, i això ja és algo per estar orgullós, així que no cal parlar de competició, sinó més de doble oportunitat. L'eivissenc David Marquès s'ha sumat passades les dues a la resta de nominats. És l'autor del guió d'una de les preferides d'aquesta edició, Campeones. Tienes a Sorogoyen e Isabel Peña por El Reino, que es un peliculón. Tienes a Asghar Farhadi, que ha ganado 2 Oscars por otro peliculón. Y tienes a Arantxa, que por Carmen y Lola, que es otro peliculón, pues imagínate, como, o sea, es una competencia enorme, ¿no? Celebra la fita que el cinema balear ha assolit enguany. Que sobre todo el campo de corto documental esté copado el 50% por representantes baleares, yo creo que es un orgullo, ¿no?, para las islas, y sobre todo que creo que debería hacer un poco abrir los ojos a las instituciones para que ayuden más a que esto siga, ¿no? Ara només queda estar pendents que la sort torni a esquitxar el cinema balear.